Diuen que és més perillós perdre's per les paraules que pels carrers d'una ciutat. Potser perquè si et perds per les paraules no tens a mà cap municipal o aquell taxi que li dius, sisplau, porti'm al centre. Però també hi ha persones que s'arrisquen per les paraules, emprenen recorreguts imperiosos, corren els perills pertinents, se'n surten i després diuen aquí no ha passat res, tot això era normal, tornem a la vida normal com abans. Normal, abans. Ara, d'això mateix, en parlarem amb un enigmàtic professional, Màrius Serra. Màrius Serra, Barcelona, 1963. Escriptor i traductor, especialista en enigmística. Col·laborador, entre d'altres, del diari Avui, La Vanguardia i de TV3. Darreres obres, La vida normal, Premi Ciutat de Barcelona, 1999, i ha hablat, sempre em costa, Habla Tanalba, la seva darrera novel·la. Ell diu, em fa por que la cultura quedi museïtzada quan se li fan massa honors. Home, sí. La rosa engalana se vestirá de fiesta. Màrius Serra, bona nit. Hola, molt bona nit. Sona aquesta música? Sí, això és un cop baix, eh? Surt d'un dels relats, aquesta música. Un relat que acaba precisament dient no tot és sang ni tot és fetge, la vida normal també és els tangos. I tant, i tant. Comencem parlant una miqueta de vida normal, parlarem de moltes coses i després parlarem del Habla Tanalba. Perfecte. A més, la paraula és ideal, perquè comença, és un cap i cua... Sí. De fet, te n'aprens la meitat i ja la tens tota. Això és un gran avantatge. No m'ha Això se'n diuen palíndroms. Palíndroms. Per cert, què cony és un catúfol? Catúfol? Home, això era allò de les sínies, que feia xof, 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 quan l'aigua anava caient. El que passa va quedar per llenguatge literal. Va passar al llenguatge figurat i deien aquest home fa catúfols, volem dir que repapieja, no? Però avui en dia ja no en queden gaires de sínies. Però aquí hi ha un moment en què tu t'entusiasmes, t'agafes a una mena d'història, se t'endú, i jo, permeten que t'ho digui, aconsegueixes una cosa que aconsegueixen molt pocs escriptors, que és, hi ha un moment en què et perds, no saps si t'estàs explicant una cosa que està passant o no. Home, en el cas de la vida normal, un dels interessos que hi havia era creuar, com més vegades millor, aquesta difícil frontera que hi ha sempre entre la realitat i la ficció, no? Jo penso que sempre, els que ens posem a escriure, per més personatges extravagants que ens inventem, sempre ens hi estem posant nosaltres. I sempre partim del que podríem anomenar la vida normal, no? La vida normal és la millor vida possible, l'única que tenim, i a partir d'aquí escriure és només explicar-la. Abans que expliquem tot el que volem explicar, m'agradaria comunicar als que ens està veient que poden trucar al número habitual de telèfon per tal de fer-li preguntes a Màrius Serra, perquè a més estic convençut que és un d'aquells personatges en els que molts que ens estan veient deuen voler-li fer preguntes i per què un dia, en els mots encreuats del diari, va posar aquesta definició? Preguntes difícils, diguéssim. Sí, potser n'hi haurà més d'un que té una pregunta d'aquestes penjades. Qualsevol pregunta que vulgueu formular a Màrius Serra a través del telèfon, el telèfon està sobreimprès en la pantalla i ja ho sabeu, ho podeu marcar a partir d'ara mateix. Bé, vida normal, Màrius Serra, jo recordo et van donar el Premi Ciutat de Barcelona no fa gaire i vas dir, la base del discurs era que no t'agradava gens la solemnitat. Com és això? Què passa amb la solemnitat? Quin és el... Home, d'una banda, solemnitat i cultura són dos conceptes que han anat massa lligats moltes vegades, no? Perquè, de fet, quan parlem això de museïtzar o de fer museus, museus poden tindre un factor molt positiu, que és preservar la memòria, que és preservar un seguit d'informació, però també tenen una mica la sensació de matar allò que està passant. És a dir, quan una cosa ja ha deixat de passar, la posa en un museu, en un llibre de text, fins i tot en un diccionari. Cortázar deia que els diccionaris són els grans cementiris de les paraules. Jo això ho trobo un perill molt gran, perquè quan parlem de cultura viva, ens estem referint a una cosa profundament heterodoxa i canviant, perquè la fem a cada moment. Després hi ha una mena de mecanismes que la fixen i li van donant uns valors, li van posant uns plusos, uns valors afegits, i normalment tenen molt a veure amb la solemnitat, amb allò que és intocable, i acaba sent una cosa excessivament sagrada, no? Una cosa sacra. Aleshores això em fa pensar què és per Màrius Serra cultura majúscula, si és que existeix.
Home, sí, s'ha parlat allò de cultura en majúscules, que és allò la gran cultura i la cultura més quotidiana. Home, és un gran perill fer aquesta mena de divisions, no? Per mi, la cultura que m'interessa és aquella que prové de l'autenticitat i sobretot de la necessitat, no? No pas de l'encàrrec. És a dir, estem en una societat tan liberal, en el sentit més econòmic del terme, que moltes vegades els agents culturals sembla que primer facin un treball de camp pel carrer per veure què es portarà aquesta temporada, no? Sobre què hem d'escriure ara? Píndoles de Prozac, potser, o temes, diguéssim, més relacionats amb la sociologia que no amb la creació, no? Jo, en canvi, detecto que en tots els àmbits, no només en l'escriptura, sempre hi ha gent que té una necessitat expressiva que després la vehicula d'una manera més destra o més maldestra i a partir d'aquí s'obren nous camins. A mi em sembla que això és la cultura. Però tu deies autenticitat, però... És a dir, quan una persona escriu ha d'explicar alguna cosa, ha de tenir alguna cosa a explicar. Llavors, si és molt enginyós, si és molt hàbil, potser cobreix que no té grans coses a explicar. No ho dic per tu en absolut, eh? No. Però vull dir, passa... Deia abans que es publiquen 7.000 llibres cada any aquí a Catalunya. És a dir, hi ha molts que són senyors que tenen molta cultura, han llegit molt, però que no veus què és sota la vida. Tu et refereix a això quan vols dir autenticitat? Sí, autenticitat també és un terme molt ambigu, però sí que és veritat que hi ha moltes coses refistolades, coses que no provenen d'una necessitat clara, no? Que veus que hi ha un exhibicionisme de recursos, en molts casos, un cert virtuosisme, fins i tot lingüístic, o bé musical, o bé d'imatge, no? Però que probablement no hi ha al darrere una cosa que ho justifiqui. Allò que en diuen... Clar, és que en cada àmbit, en teatre es parla de veritat, no? Quan en un espectacle hi havia veritat, com si es pogués mesurar en grams, no? Però, tot i ser indefinible, un nombre gran de persones pot arribar a estar d'acord, no? Que en un espectacle n'hi ha i en un d'altre no. Això jo també ho trobo amb els llibres i amb la música, evidentment, amb tot l'àmbit cultural. Però és molt indefinible, és el que feien o deien els sofistes, els grecs, quan parlaven de qualitat, no? La qualitat, podem trobar criteris per parlar-ne, però és una cosa quasi esotèrica, no? És com parlar de l'ànima. Però és curiós, jo et volia preguntar que ens diguessis la solució de l'enigma que et va posar en marxa, tu. Però dius una cosa, diu, l'escriptor és un home que es fica en un laberint del qual després n'ha de sortir. L'enigma també se'l fan els homes, vull dir, no hi ha un enigma... Clar. Llavors tu l'has de retre. Aquell enigma que et va posar en marxa tu, de Cortázar, no? Sí. De Cortázar. Sí, concretament. Jo ho poso en... Vaja, jo això li carrego els neulers a un personatge, però és una cosa biogràficament real. Jo estava llegint un conte que es diu Satarsa, de Cortázar, i de sobte, a mig conte, em vaig trobar amb una frase, una sola frase, que em va deixar clavat, però absolutament clavat. La frase deia «Átale demoníaco Caín o me delata», i deia Cortázar que allò era un palíndrome, perquè a Sud-amèrica acostumen a fer-ho femení, els palíndroms els feminitzen, i vol dir merament que és una frase capicua, que es pot llegir igual d'esquerra a dreta que de dreta a esquerra, igual com a Planatanalba, després jo ho he buscat, però allò em va fascinar, em va deixar allà clavat... Però no vol dir res més que només es pot llegir dels dos... Sí, el que passa és que és com una mena de prova que hi ha una bellesa, una certa bellesa inherent al llenguatge, perquè els palíndroms bons no s'inventen, es descobreixen, ja hi són allà, no? Una mica, com diuen els escultors quan agafen una pedra que busquen la figura que ja hi era, allà dins, doncs això també passa amb el llenguatge. Perquè a mi em sona una miqueta com si es lliga, perquè si no em fotrà una palissa si m'he la lata. Home, és que de fet el Cortázar després, la gràcia, és que vestia tot el conte a partir d'aquí. Era un conte terrible, és un conte demoníac i va d'això. Va d'això? Sí. Ara he descobert per què em costa dir Ablanatanalba. Perquè si ho llegeixo, m'embolico molt. En canvi, si ho dic Ablanatanalba, em surt perfectament. I per què aquest es diu aquest llibre nou de Màrius Serra? Permeteu que us ensenyi el llibre. Aquesta és la novel·la darrere de Màrius Serra. La veieu bé? És Ablanatanalba. Que avui l'he vist que està ja els primers... Ja surt als rànquings de llibres més venuts. Sí. Parlem-ne, a veure, explica'ns una miqueta aquesta novel·la. No, a veure, Ablanatanalba és la història de dos bessons que van ser abandonats pel seu pare 20 anys enrere. Comença la novel·la just quan el pare ha mort
i aquests dos bessons que representen, diguéssim, dues visions molt contraposades de la relació amb la llengua o amb l'enginy verbal. L'un és un enamorat de jugar molt amb la llengua, de tots els jocs de paraules i de tot el que seria l'enginy aplicat a la qüestió lingüística, i l'altre ho detesta profundament. És d'aquells que quan sent algú que està fent una ocurrència més o menys enginyosa ja, diguéssim, trauria una escopeta i se'l carregaria. Llavors, a partir d'aquesta situació donada, els dos bessons el que fan és recórrer una mica la seva pròpia història per entendre, en realitat, per què els va abandonar son pare, que era un reputat filòleg, que es va tancar en un pis i tot plegat. És possible tornar-se aquesta Mahara boig amb les paraules? Clarament. De fet, és un... Diguéssim, hi ha tot un àmbit en el món de la psicologia que hi està relacionada. Hi ha malalties concretes, doncs, de dislèxies, de dislàlies, alèxies, dificultats de llegir, però n'hi ha d'altres que provenen d'un excés de vertigen, no? I fins i tot es coneixen casos de gent que ha enfollit clarament per... Bé, ha agafat una obsessió, tampoc cal dramatitzar. No voldrien que s'obsessionés una persona del públic que li vol fer una pregunta. Ah. Màrius Serra. Hola, bona nit. El seu nom? Rosó. Rosó, endavant. Bueno, volia preguntar-te que si se't fa molt difícil l'elaboració dels encreuats. Home, ara no, perquè ja és com un ofici, diguéssim, però he de reconèixer que és una activitat molt especialitzada, com si diguéssim, que parteix de la solució, com tots els bons enigmes, quan vols, fins i tot totes les bones històries, jo penso, sempre parteixen del final, no? En aquest cas fas una graella, que és el que després ha de trobar el lector-escriptor, que serà qui s'enfronti amb el teu enginy, i un cop tens la graella acabada, el que fas és definir cadascuna de les paraules, i aquí és on pots posar una mica d'estil propi o personal. Jo no voldria acabar aquesta entrevista sense fer-li una proposta a Màrius Serra. Deshonesta? No. O potser sí, no ho sé. M'agradaria que es posés al meu lloc. És a dir, aquí. Sí. A veure, sí. Això m'interessa. Endavant. Aquí o per aquí, per aquí podem fer, sí. Endavant. I ara, aquí tenim el Màrius Serra. Com diem sempre allò que se'ns acaba el temps, m'agradaria que li fes una pregunta a Màrius Serra que no li han fet. Una pregunta que no li han fet. La pregunta que li agradaria que fessin. Per què sempre que et poses a escriure acabes parlant de dobles, de bessons o de gent que no té una única personalitat, Màrius? Doncs jo poso que contestar, perquè jo no em puc posar al seu lloc, sí que no li vull respondre jo. Per què? Per què? És una pregunta difícil, no me l'havien fet mai, i no me l'esperava, a més. Però penso... Però potser tu te l'has fet alguna vegada. Sí, és probable, és probable. És probable. Penso que el doble és un dels grans temes de la literatura d'aquest segle, i no només el doble des del joc de dir això, dos bessons, o un personatge que de sobte arriba a casa seva i no és casa seva, o tantes altres històries sensacionals que ens ha deixat la literatura al segle XX. Sobretot és que el jo s'esquartera, no? I en els poetes de primers de segle, però també en els narradors, el que s'acaba trobant com a novetat és que totes les històries potser ja estan explicades, però el que varia és la manera d'explicar-les. I quan tu intentes agafar aquesta distància, com a escriptor, el que estàs fent és això, una mica de petites esquizofrènies, una mica de canvis. Em porten la resposta ara, però potser és una mica tard. Bé, sabem que ha estat el guanyador del 19è Premi de les Lletres Catalanes Ramon Llull. La guanyadora ha estat Maria de la Pau Gené. T'ho esperaves? Sí. Sí? Per l'obra Retorn, títol de la novel·la presentada amb el títol de Lola... No. Títol de la novel·la presentada, però Lola és el títol de com es publicarà. Es dirà Lola. Sí, en lloc del retorn es dirà Lola. És el retorn a la casa pairal que ha estat reconvertida en un hotel rural. 10 milions de pessetes per Maria de la Pau Gené. Per tant, el 19è Premi de... Subvencionar escriptors, jo trobo que és una gran... Màrius, abans de dir-te adéu, de fet, una pregunta m'ha quedat. Aquella advocada que estava a les qüestions del Liceu existeix o no? Sí. Ja està, gràcies. Felicita-la. Moltes gràcies, Màrius.